Tal vegada perquè s'apropa la primavera que la sang altera. Tal vegada pel caloret faller i l'olor a pólvora. O simplement perquè molta gent sabia que anava a votar a favor d'una norma en la qual no estava d'acord. En la sessió del Consell de Govern del 10 de març, la tensió estava en l'ambient. Quasi no havíem començat el Consell i jo vaig votar en contra de la creació d'una comissió de mecenatge. El programa de mecenatge, del qual ja vos he parlat en els dos vídeos que vos hicen allà per el cantonet, és el pla estela del Consell de Govern. Jo pense que ningú regala diners i que els mecenes es cobraran amb beneficis qualsevol aportació que facin. Crec que el Consell Social hauria d'estar fent pressió a la Generalitat per augmentar el finançament de les universitats públiques en lloc de ficar-les en venda. Si això no fora prou per estar en contra, la comissió aprovada inclou una nova direcció d'àrea que no existís i que el rector me va confirmar que la crearà. Així que reduïm els crèdits de gestió dels centres, departaments i instituts a la nova NOA, mentre augmentem els del rectorat, però això sí, el muscle l'hem d'arrimar tots. També està l'assumpte de que volen crear una oficina de mecenatge i amb les limitacions actuals de contractació de la plantilla, cobrir de personal aquesta oficina significa reduir personal d'altres llocs i, com sempre, laboratoris i conselleries tenen tots els números. Però en contra només vaig votar jo. També vaig votar en contra del canvi de reglament del Consell de Govern, primer per les formes, perquè no s'ha donat l'oportunitat als membres de presentar esmenes i això no parla bé de la nostra democràcia universitària. Segon i principal, perquè el rector ha utilitzat el canvi de reglament que anava a ser per a permetre la retransmissió en diferit de les seues sessions per a endurir els requisits d'inclusió de punts en l'ordre del dia. Vos explique. Fins a aquesta sessió, qualsevol membre del Consell de Govern podia incloure un punt en l'ordre del dia. Encara que la cosa era tan senzilla, en els últims 8 anys, unes 80 sessions, només ha passat 2 vegades, com diu Olaya en els dits. I les dues les ha sigut demanades per ella, així que no sembla que n'hi havia cap abús. Així i tot, a partir d'ara és necessari que la sol·licitud siga formulada per 5 membres. Això és el que jo denomino una clàusula antipàs, ja que amb només 2 membres en el Consell de Govern ho tindrem prou difícil per a introduir cap assumpte. Al final, en contra, només vaig estar jo. Òbviament, l'aprovació de la NOA era el cap de cartell de la sessió. Anem a ficar-la en context. En campanya, el rector Capilla va prometre una NOA nova, més simple i amb una capacitat docent màxima de 24 crèdits per al professorat doctor, amb independència de que tinga o no tinga un sexeni viu, i una reducció de capacitat docent a partir dels 60 anys. La NOA no és nova. És la de sempre però porada fins a l'esquelet, perquè bàsicament no existeixen crèdits que reconeixen ni per investigació més enllà del que diu Bert ni per docència, a excepció dels departaments poc saturats, i la norma diu que allí que s'apanyen ells. I per poder complir amb la baixada de crèdits al professorat doctor i al major de 60 anys, han aplicat la tisora a pràcticament tot, des de la gestió fins als reconeixements de les tutoritzacions de treballs de final de grau i de màster. I que ningú m'entenga malament, a mi em sembla necessari que el professorat tinga una capacitat màxima de 24 crèdits, però només amb tisores, sense cap altre tipus de canvi estructural, això és un miratge, un espejisme per a que tots m'entengueu. I com ja no tenen d'on retallar, l'any que ve caldrà tornar a pujar la capacitat màxima docent d'aquest professorat, perquè només cal mirar enrere per endevinar què és el que ens ve per davant. La NOA 1, l'amenaça fantasma, es va aprovar a finals de 2015 i es va vendre com la solució al decret verd, però més guai. A la fi era un polinomi impossible d'entendre en el qual qualsevol activitat tenia un reconeixement amb menys crèdits. Se li coneix com l'amenaça fantasma perquè va introduir una idea molt nociva. Les classes són un castig i si fas altres coses no tens que donar classe. Un any després va arribar la NOA 2, l'atac dels clons, on es clonava l'anterior norma per augmentant i introduint nous reconeixements, perquè eren temps d'abundància. En 2019 es va estrenar NOA 3, la vengança de la realitat, on després d'haver llevat un 10% del reconeixement del seguiment docent, descobriren que no era prou i començaren les retallades, assistències a comissions, reconeixements per docència, reconeixements de tutoritzacions de treballs finals i de tesis, e inclús canviaren la fórmula de calcular la saturació per a fer-nos trampes al solitari.
Però la cosa no queda ahí, perquè l'any següent estrenaren Noa 4, una nova desesperança, on pujaven els mínims de docència excepte per al professorat que tenia col·laboracions docents de personal predoctoral o postdoctoral. I així ara arribem a la Noa 5, la saturació contraataca, on la capacitat docent, reforçada per les promeses electorals, és menor que l'encàrrec docent. La saturació està disparada i la tisora ha tingut que deixar la Noa en l'esquelet. I què es ve a partir d'ara? Per començar, la Noa ve acompanyada d'un informe econòmic que diu que no és sostenible per a futurs exercicis. L'informe és meravellós, perquè diu que la norma no és sostenible mentre que la informa favorablement. Incongruent, no? Doncs en la nostra universitat tot és possible. I així que si no introduïm canvis estructurals en pràcticament tot, tindrem la Noa 6, el retorn dels 32 crèdits. En el debat, Pau Alonso li va recordar al vicerrector que s'havia oblidat del professorat associat en la Noa i que com Teruel també existeix. En general, el debat en el Consell de Govern va estar molt animat, amb més intervencions en aquest punt que en alguns consells de governs complets. Amb l'habitual to cortès, però amb prou crítica, però a l'hora de votar, només 2 vots en contra, el de Pau Alonso i el meu, i 2 abstencions, sense sorpreses. El vicerrector Guillén ens va contar les novetats i avantatges que presenta el nou Pla Concilia, dels quals et pots assabentar en poc més de 2 minuts amb el vídeo que hice en el Cantonet. La meva opinió sobre el nou Concilia és que en conjunt ens finca al capdavant de les universitats públiques valencianes en polítiques de conciliació. I tot anava moderadament bé fins que el rector em va donar la paraula i tot comença a anar moderadament mal. Vas demanar-li als responsables de les estructures d'investigació més implicació perquè el personal laboral temporal puga gaudir de veres d'aquests drets que té. Això no li va agradar massa a alguns companys perquè de vegades les meves paraules causen aquesta reacció en la gent. I va començar un debat de rèpliques i contrarèpliques en les quals s'elevava el to de tensió. A la fi el rector va intervindre per calmar els ànims i passàrem a la votació on es va aprovar per unanimitat. Per cert, també li vaig advertir al rector que o canviem les dates dels tribunals de defensa de treballs finals de grau i màster de setembre o el PDI no pot gaudir de la meitat de les seues vacances d'agost. I com l'ambient estava calfadet, li va tocar patir al vicerrector García Sabater. A finals de gener ens comunicaren els 2 representants del PAS que només uno podia estar en la comissió del pla estratègic. I jo vaig dir que estava interessat i que com en la comissió econòmica havia triat el meu company, veia just triar jo ara. Però la següent notícia que rep és que la comissió s'ha ampliat a 2 representants del PAS, donant la impressió que quan li toca triar al meu company entra ell i quan em toca triar a mi s'amplia i entre més 2. El vicerrector em va dir que no, que oportunament havien considerat infrarrepresentant al PAS i per això havien ampliat el nombre. Jo espero que en breu se n'adonen que la comissió econòmica també estem infrarrepresentats i em deixen participar. Després, els representants de les direccions d'instituts van manifestar el seu desacord amb la composició de la comissió, perquè pensaven que el nombre de directors d'instituts eren insuficients. I es van abstindre de la votació, el que a nivell Consell de Govern és una protesta contundent. L'informe del rector no va introduir cap novetat ressenyable. Pla plurianual de finançament, professorat substitut l'OSU, trienis del professorat associat, teletreball... Tot està en marxa, però res és encara una realitat. El gerent va insistir en les novetats després de la reforma laboral, però com en breu anem a fer una assemblea per a informar-vos en detall, doncs no m'enrotlle ara. El vicerrector Guillem ens va informar que el calendari laboral, tot i que no ha arribat a temps al aquest Consell de Govern, se comença a aplicar i el vicerrector Montserrat ens va explicar les accions solidàries amb Ucrània que està fent la UPB. En el torn número de paraula vaig demanar que el Consell de Govern reprenguera el tema del POL i del càlcul del personal auxiliar de serveis que el rector Mora no va solucionar. I tant laboratoris com conselleries estan sent desmantelades de fet. El meu pla era incloure això en un punt de l'ordre del dia en la següent sessió, però amb la clàusula antipàs de la que vos he parlat al principi, doncs no podré. En qualsevol cas, el rector em digué que això no era urgent. He decidit homenatgear el diari de Noa per a contar-vos els acords. No perquè siga una metàfora de la pèrdua de memòria del PDI sobre les condicions laborals que tenia fa uns pocs anys i la necessitat de recordar-li-lo constantment, no sigut males persones, que és només perquè és un joc de paraules amb el títol. Entre els acords que s'aprovaren, destaca que s'han modificat els sistemes d'avaluació
Així que si eres PDI, fes una ullada a veure si tens que ajustar les guies docents. També que es va nominar a 2 companys per a els Premis Rei Jaume I de l'any 2022. Vam introduir canvis en la formació no reglada, tant en la norma reguladora com en la denominació dels títols, perquè cal adaptar-nos al Real Decret 822 del 2021. I mentre faig temps per a poder mostrar-vos tots els acords, pues aprofite per acomiadar-me i desitjar-me que hàgiu tingut bones falles, perquè encara que jo estic gravant-lo abans de falles, pues no publicaré el vídeo fins a després. En fi, ens veiem pròximament en el resum del Consell de Govern. Gràcies.